La meva intervenció rep com a títol Prostitució més enllà de les ciutats, supervivència i resistència. Gandia, taverna de la Valldigna i Ontinyent, entre 1931 i els anys 40. Comencem a una cançó popular de les coves de Vinromà. La despedida te doy, con un cabàs de flautes. Si no mos vegem ací, mos veurem a cales putes. Una cançó que va ser arreplegada per Javier Olaso i que serveix com a introducció a aquesta primera aproximació a un dels espais preferents de sociabilitat masculina durant bona part del segle XX, els prostíbuls o cases d'arcaboteria de la prostitució femenina. Un col·lectiu humà històricament estigmatitzat i marginat que ha patit les diverses modalitats de violència de gènere i explotació socioeconòmica que en l'actualitat s'amplien per al grup social més desfavorit dels països pobres. La prostitució ha constituït una temàtica abordada principalment des de la història del dret, a través de l'estudi de les legislacions i reglamentacions confeccionades des del poder, així com des de la història de la medicina, amb la seva relació amb la salut pública, les malalties venèries o fins i tot des de la psiquiatria. També ha ocupat un paper en la història política, principalment en els estudis sobre la cultura política de l'anarquisme, com es desprèn dels treballs de Javier Navarro o de la literatura històrica sobre el feminisme. L'estudi de la prostitució en qualsevol dels períodes històrics ofereix valuoses aportacions en el coneixement dels processos socioculturals que han anat modelant les identitats de gènere i també per a la història de la sexualitat. Citant a Francisco Vázquez i Andrés Moreno, la prostitució hauria de ser abordada com una institución y no como un hecho natural, como enclave y resultado de las relaciones de poder, en vez de contemplarla como lo reprimido por esas relacions. En el cas concret de la historiografia contemporània espanyola, si bé ha constituït un camp d'estudi quasi marginal, s'està produint significatius avanços en els últims anys, com ha ressaltat Isabel Escobedo en l'últim balanç historiogràfic. Per això, les obres de referència escassegen. La monografia ja clàssica de Jean-Louis Guédenya, els treballs de Raquel Osborne, de Mirta Núñez Balart i de Lucía Prieto Borrego. Un dèficit que contrasta poderosament amb les possibilitats metodològiques que ofereix. Aprofundir en el coneixement des de davall dels espais llibertaris, dels discursos de diferents ideologies sobre la seva representació de les dones, de la comprensió dels valors socials i morals de la dictadura franquista i de la seva diversa i ampla repressió sobre els vençuts, més enllà dels estudis quantificadors sobre les seues víctimes, com penes de mort, presó, batallons de treballadors, i incidir sobretot en les conseqüències sobre les famílies dels represaliats, dones però també fills. I en alguns casos permet acostar-se a formes de resistència particular no organitzades cap a la moralitat oficial, no exenta sempre d'hipocresia, fins i tot durant el franquisme, i per tant contra la mateixa imposició franquista. En aquest sentit de subratllar les deficiències i manques, també es constata una atenció escassa per part de la historiografia contemporània valenciana, amb molt escasses aportacions centrades en espais eminentment urbans com València o Castelló. Per a l'espai en què se centra aquesta contribució, Gandia, tavernes de la Valldigna i Ontinyent, destaquen Javier Olaso en un brillant recorregut històric de la prostitució a Gandia des de l'edat mitjana. Al costat també de la contribució de Salvador Alemany i Vicent Casanova per a Gandia i de Guillem Llin per a Ontinyent. Aquesta comunicació tracta d'esbossar els resultats d'una primera aproximació als arxius de les dues ciutats, amb preferència als judicials, a la pretensió de continuar més endavant en l'estudi de la prostitució femenina amb una major amplitud de fons, allunyant la imatge estereotipada de la prostituta com solament una persona integrant de col·lectius marginals, per a instaurar una via que la presente com un agent social amb personalitat pròpia, combativa en més d'un cas, i molt especialment com una víctima de les representacions socials tant paternalistes com antropocèntriques. En els anys 30 del segle passat, Gandia era una ciutat mitjana valenciana del voltant uns 15.000 habitants, amb un actiu port marítim, una estructura econòmica sustentada en l'exportació citrícola i el comerç
que exercia de centre d'atracció per a la resta de la Safor. La imatge literària i periodística de Gandia havia creat una identitat de la ciutat com València la Xica, quasi al mateix nivell que la capital provincial, i d'una ciutat jesuítica, terme exagerat, però que destilava la imatge d'una ciutat impregnada de l'hegemonia catòlica principalment a través de la congregació jesuítica. El dinamisme econòmic acompanyat per la mobilitat que representava el port i la seva centralitat respecte a la comarca de la Safor van comportar una presència destacada de la prostitució més o menys organitzada. Per la seva part, Tavernes també es sustentava en l'agricultura d'exportació, amb importants desigualtats socials que comportaven una clara diferenciació de classes socials, amb zones urbanes clarament habitades per jornalers, mentre que Ontinyent era una altra ciutat mitjana valenciana semi-industrial però amb una claríssima hegemonia sociocultural catòlica i un dinamisme cultural molt inferior a Gandia. Aquestes característiques particulars d'activitat portuària i poder del moviment catòlic van comportar que Gandia fora la desena població espanyola en comptar amb un reglament específic per a la prostitució, elaborat ja en 1896, que pretenia supervisar la prostitució des del control sanitari per part de l'Ajuntament i la seva vigilància per evitar les pertorbacions de l'ordre públic. La documentació generada per aquest control governatiu ha afavorit que coneguem amb major precisió aquest col·lectiu. Entre 1904 i 1925, Gandia va mantenir almenys simultàniament 3 prostíbuls reconeguts per l'Ajuntament, que en 1925 sumaven quasi 50 prostitutes. Els 3 estaven situats en la carretera d'Albaida, una nova zona d'expansió urbana que es situava molt propera al focus d'oci masculí com la plaça de Bous, els recents camps de futbol i altres comarcals com el Mercat de Prado de fruites i verdures. Curiosament, com a imatge de la hipocresia o d'alguna mena d'inconfessable corruptela, en el pis adjunt a l'Ajuntament es trobava la Casa de les Peteneres, un bordell clandestí. Com succeïa habitualment, eren negocis amb una certa estabilitat, que s'anaven mantenint-se sense grans variacions, ja que s'anaven passant de madames a les seues pupil·les, com va fer Consuelo González amb Josefina Morant. No obstant això, aquesta quasi convivència amb el veïnat va acabar cap a 1928, quan va ser clausurada la plaça de Bous i els prostíbuls permesos van ser traslladats fora del nucli urbà, a una zona d'expansió urbana d'una Gandia que estava vivint un intens creixement demogràfic i econòmic. Amb això es va formar un xicotet barri xinès al carrer Plus Ultra, en concret 3 prostíbuls, dirigits per dones que formen part de la memòria sentimental d'alguns de Gandia, la Cari, la Provigua i la Lisa. Després també per Carmen la Leona. Un espai que participava d'aquesta construcció nascuda a Barcelona, d'inspiració de Chinatown, que assimilava la misèria dels treballadors temporals a la prostitució, la delinqüència i l'anarquisme. La premsa publicitava aquests espais com a llocs de desordre, amb la inclusió de notícies de violència de gènere, amb les agressions a les dones o fins i tot de resistència multitudinària al seu tancament, com va ser l'enfrontament entre guàrdies municipals i un grup nombrós de clients. Com en això també hi havia classes, es va obrir en un xalet de la carretera de València un prostíbul de luxe que també albergava un cabaret. El Lido Dancing, atès per belles i elegants senyoretes, formava part d'una altra modalitat de sociabilitat masculina del primer terç del segle XX, com eren els jocs d'alterne i cabaret, a imatge del famós Eden Concert de València. Posteriorment també s'obriria el Dancing Cabaret Alcázar. En aquest, a més dels números musicals i el consum de begudes alcohòliques, es podia ballar amb dones no sempre prostitutes o menjar, gens exòtic ni amb la visió que podem tindre influenciada per el cinema nord-americà. Més aviat es consumien productes de proximitat. En 1937 es va obrir un atestat a un soldat que no va voler pagar les seues consumicions: xampan, ceresc, mistela, carxofes i olives, per un valor quasi de 500 pessetes. Al Grau de Gandia, amb el seu port i una important clientela de mariners, també es van obrir prostíbuls, un d'ells amb l'escàndol del sector catòlic al carrer de la Verge. Teòricament tenien revisió sanitària tots els dijous, un dels requisits
a les quals estaven obligades. L'iniciació sexual masculina s'establia en aquella època en els prostíbuls, i el seu volum en una xicoteta ciutat era tan important que les malalties venèries preocupaven seriosament les autoritats i ocupaven un lloc destacat en els problemes de salut. Eren xicotets microcosmos en els quals convivien les prostitutes amb els seus companys masculins, que no sempre eren proxenetes, i els seus fills, i fins i tot les seues mares. Per exemple, Carmen Arbona regentava un prostíbul en el qual vivien 6 pupil·les, una d'elles amb el fill i la mare i un jornaler malagueny. En un altre, un bebè de 4 mesos i en un altre, el fill de la madame i el seu espòs. En Tavernes, la madama vivia també amb el seu pare, ja ancià. Eren espais interclassistes en el qual es trobaven com personatges com Manuel, àlies el Xulo de Gandia, d'ofici carnisser encara que pel que sembla solament de manera oficial, o un poderós industrial d'Ontinyent, tinent d'alcalde, que va defermar una tempesta política a l'Ajuntament als anys 30 per la seva freqüent assistència, encara que es va saber ja que era viudo. Tot això va començar quan va entrar en casa de la Lola de Ontinyent amb el sargent de la Guardia Civil d'Albaida en evidente estado de embriaguez e hicieron desalojar a las personas que vivían en el local, según decía de orden del alcalde, y con el objeto de quedarse ellos solos. La visió pública era molt concreta, a més camí d'intentar ocultar la presència de prostitutes o evitar la seva estigmatització. Si en els reglaments i registres públics apareixien clarament com a prostíbuls i les seues directores com a amas, en el padrón d'habitants de Gandia apareixen com sus labores o, en altres casos, com a huésped. Una de les qüestions que s'oblida quan s'estudia la prostitució femenina són les mateixes prostitutes. Entre 1904 i 1925, el registre de Gandia es ofereixen una imatge d'aquestes. La gran majoria provenien de comarques valencianes, en menor grau de comarques alicantines o de Múrcia, especialment de les capitals valencianes. Si a principis del segle XX la gran majoria estaven casades, a partir de l'any 20 s'observa un canvi de tendència i predominen les dones solteres, sempre amb un apreciable percentatge de vídues, qüestió que il·lustra que era una eixida moltes vegades a la pobresa, i també de dones solteres amb fills. L'edat oscil·lava entre els 24 i els 26 anys. La mobilitat era molt important, la qual cosa fa sospitar que existia algun tipus de xarxes d'intercanvi amb les ciutats, segurament afavorit per les xarxes ferroviàries. Igualment succeïa a Ontinyent, amb la seva majoria de prostitutes que provenien de València. Però sempre es van donar casos més abundants del que pot semblar de dones que no es resignaven tant a les polítiques prohibicionistes ni a les hipocresies de moltes autoritats, i lluitaven des de la legalitat, o saltant-se-la en altres ocasions, per a obrir prostíbuls o locals com a bars, tavernes o similars, en els quals també es practicaven la prostitució. Lluita que ens havia d'advertir tant d'una feroç determinació per sobreviure en un mitjà hostil com de la mateixa autonomia d'aquestes dones. Això va succeir a Ontinyent, on Dolores García no va recular d'enfrontar-se a l'Ajuntament, que es negava reiteradament a permetre l'obertura d'un bar en el qual s'anava a exercir la prostitució entre 1931 i 1935. A Tavernes, la percepció de la prostitució era molt diferent. El dramaturg José Monleón recorda que l'arribada de noves prostitutes era un acte públic social abans de la guerra. Per el Prado, l'espai que centralitzava la vida social de Tavernes, a través dels passejos del veïnat de clase mitjana, va escriure José Monleón. Cuando llegaban nuevas pupilas a la casa y estas, como si fueran carrozas, desfilaban durante las primeras horas del paseo. Eran siempre mujeres rubias, llamativas, con aire de sacerdotisas o vacantes. Representaban el pecado. Tras varias vueltas, las muchachas se marchaban y al poco rato más de uno salía rumbo a las afueras. La República va abolir la prostitució al juny de 1935, encara que apenas va haver temps de la seva aplicació. El franquisme va tolerar la prostitució fins a 1956, quan va ser abolida, mitjançant la seva reglamentació, al mateix temps que se li perseguia i molt especialment era estigmatitzada des de criteris de moralitat catòlica. En definitiva, era considerada com un mal inevitable però necessari.
En la divisió de rols de gènere del franquisme, la dona, a més de perdre els seus drets, passava a ser idealitzada com a dona abnegada, esposa sumisa i devota religiosa. Això és l'antítesis de la prostituta, que quedava d'aquesta manera reservada a servir a l'ideal de l'home com a subjecte hipersexualitzat. En aquesta divisió, la prostituta representava valors radicalment oposats al model femení, però adaptats als masculins. La reglamentació repressiva del franquisme va estigmatitzar encara més la prostitució. La secció femenina d'Acció Catòlica, dirigida per les dones de la burguesia de Gandia, va obligar a que les prostitutes portaren un mocador groc al coll quan aquestes estaven en un espai públic mentre celebrava un acte públic, per a diferenciar-les socialment. També, durant la Setmana Santa, les prostitutes quedaven recloses. Segons les ordenances de 1949, no podran atraure amb paraules o gestos al transeús o circular amb vestits i posats escandalosos. Enmig de la intensa repressió moral franquista, en qualsevol mitjà de comunicació, la prostitució va marcar la memòria vital i sexual de molts homes en aquestes xicotetes ciutats. En la postguerra, fins i tot algun sobrenom pot ser il·lustratiu de les manques materials i de la repressió franquista. Il·lustratiu també del coneixement que tenia bona part de la societat gandiana de lo que succeïa dins dels prostíbuls. Com que el nombre de periòdics havia descendit dràsticament, la neteja posterior a la defecació es feia amb el paper de seda que embolicava les taronges. Però aquests, perquè sembla, podien en alguns casos deixar la purpurina de color d'or dels seus dibuixos. Per això era molt popular en aquella Gandia de 150, sobretot, evidentment, dins de l'element masculí, una prostituta de la Casa de la Cari que rebia el nom de Cul d'Or. A Tavernes, població amb un important sindicat llibertari, el franquisme va intentar un control exhaustiu de la moral pública, establint una relació entre el consum diari d'alcohol, la delinqüència comuna que té tot l'aspecte de mera supervivència i la persecució política. Així, es van redactar llistats com la relació d'individus pendencieros y beodos d'esta ciutat i un altre de rateros del campo, que concorden en gran part dels casos amb els antics afiliats a la CNT, quasi tots habitants del carrer de Jornalers, perquè sembla aquesta esfera social de pobresa i marginalitat coincidien jornalers i prostitutes. Així, a Tavernes, la prostitució va adquirir trets diferenciats, ja que es tractava d'un nucli de població més reduït, per la qual cosa la convivència amb el veïnat era més estreta. Per exemple, en el 44, la policia municipal recollia les queixes de la frecuencia y libertad que las pupilas de las casas frecuentaban los bares y cafés de esta población, alternando en la mesa de los mismos con los concurrentes a ellos, prohibiendo frecuentar ningún café ni bar, así como tampoco el dar paseo por las calles. S'ha de recordar que els prostíbuls eren llocs en els quals, a més del comerç sexual, els homes bevien, jugaven, menjaven i passaven llargues estones. De fet, eren els únics locals que tancaven de matinada. Per exemple, en el 44 s'ordenava que no es permetera l'entrada després de la 1:15 de la matinada. Així, des dels anys 30 existia un prostíbul a Tavernes regentat per Amparo Bertomeu, coneguda com Casa de la Xouma. Era una dona jove que havia estat casada, però que s'havia separat del seu marit i convivia amb un jove anarquista, pilotari de professió, que pertanyia a una família represaliada i perseguida per el franquisme. De fet, es va arribar a l'extrem de detenir durant un dia al seu germà menut per el gran delicte de tirar-se un pedo en el cinema Ideal. Aquestes relacions entre anarquistes i prostitució o ambients de marginalitat també apareixen en altres casos. A Salvador, antic milicià de la Columna de Ferro, se l'acusava de viure al costat de les seues germanes que practicaven la prostitució clandestina. Camil Albert, una de les principals figures de l'anarquisme de Sueca, va ser expulsat del Sindicat Únic durant la República per obrir un bar amb senyoretes. Amparo Bertomeu va ser una dona sense por al franquisme. No va dubtar a defensar el seu establiment front a les actituds prohibicionistes des de l'Ajuntament. Aquest enfrontament va donar lloc a un curiós document signat per el cap de la policia de Tavernes en representació de l'alcalde. Es tracta
d'un succint decàleg que havia de complir l'establiment de prostitució tolerada per a continuar amb l'apertura del local. Curiós, ja que, com tot decàleg, indica situacions reals y diaris. Tercera, no permitirá la entrada en su casa ni de los cabos ni de los guardias, los cuales únicamente podrán entrar en actos de servicio. También tiene prohibido que se hagan tertulia en el mismo, siendo responsable y exponiéndose a pagar la multa que se le impusiera. Així s'entén que quan es van intentar el seu tancament a causa de denúncies d'un veí, Amparo no dubtara en exposar que el seu local era freqüentat per les mateixes autoritats franquistes locals. En un context d'extrema misèria material com l'Espanya de l'autarquia i de l'extraperlo, amb famílies amb els homes afusellats o a la presó, la prostitució femenina va constituir una eixida de pura supervivència, especialment la clandestina. Àmpliament perseguida amb castigs de gènere com la tallada de cabells, multes econòmiques o penes exemplaritzants i humiliants com agnarar la plaça d'un diumenge. Però aquests castigs en moltes ocasions eren respostos per les dones de manera obertament pública, formant part d'aquestes resistències anòmiques als abusos de poder, conscients que la mateixa oberta resistència ocasionaria un increment en el castig. Així, una dona a Tavernes, al maig de 1940, després de ser castigada a perdre el seu pèl per practicar la prostitució clandestina, va insultar a l'autoritat i va ser castigada a netejar el calabós municipal, encara que això tampoc va aconseguir atenuar la seva potesa, que va ser persistent al igual que el castig, i no va ser un cas puntual. Aquesta prostitució clandestina, que exercia al marge de la reglamentada o tolerada, estava moltes vegades protagonitzades per vídues i òrfenes de represaliats, o per esposes amb els seus marits a la presó. Així, Amparo Bertomeu se l'acusava sempre d'incitar a la prostitució a dones casades. Prostíbuls o la prostitució clandestina també eren espais de sexualitat reprimida o alternativa, d'avortaments o de pràctiques considerades perilloses per l'Església Catòlica, en definitiva, de personals resistències. El número 2 del carrer Valier de Gandia acollia en la seva planta baixa la casa de menjars Marianeta i en el segon pis un prostíbul en el qual el fotògraf realitzava també fotografies de dones nues. A Tavernes, en els anys 40, es va construir una causa contra Pasqualet, germà d'un afusellat del franquisme, perquè sembla utilitzava la casa d'una dona vídua per a tindre trobades sexuals amb altres homes, majoritàriament menors d'uns 17 anys cap avant. El seu expedient judicial sembla indicar que aquesta dona llogava una habitació per a aquestes trobades que en tot moment semblen totalment acceptades, ja que no es dona cap acusació de violació o de prostitució masculina. A Ontinyent es va acusar que en el bar Xima, on s'exercia la prostitució i també l'espiritisme o el falso arte de la adivinació. En resum, s'ha de sobrepassar els exercicis de reconstrucció costumista respecte a la prostitució o de la seva victimització i aproximació paternalista per a passar a estudis que tinguin com a protagonistes principals a les mateixes prostitutes, a la seva problemàtica i als discursos i pràctiques en el seu voltant que van servir per a solidificar les representacions socials de la dona. I l'estudi dels bordels com a espai que anaven moltes vegades més enllà d'aquest comerç sexual. Moltes gràcies.